aixecant mentre escrivia el cap i amb ulls cansats de la cal·ligrafia he vist enllà, damunt d'una tauleta que hi ha al racó del nostre menjador, entre papers i llibres que m'estime, com un ocell de ritme popular, com un gresol, una fotografia de fa 1000 anys o de fa 4 dies. Tu i jo, Isabel, feliços d'un amor, i més enllà les sitges del meu poble. La veig sovint i el recorde moltíssim. El cos esvelt com un cànter de nàquera i un breu ocell de tristesa als teus ulls. M'ha ajudat molt de nit, mentre escrivia entre papers i fortuïtes síl·labes. Com qui a la nit intenta orientar-se amb mans, amb ulls, jo t'evoque i admire aquell instant de l'any 48. Tu vares fer que cregués altre cop i m'has donat la teua companyia, el teu discret silenci, el teu ajut. Aquesta nit t'he mirat novament. Et tinc i et veig com et veia el meu cor el dia aquell de la fotografia. Dorm, Sara, al llit, i dormen els teus fills. En aquest gran silenci de la casa, jo et vull deixar, amant, amats per sempre, un rang convuls de síl·labes de vidre. Al dematí potser et floriran entre les mans de timidesa invicta i volarà des d'ell brisa i colomes. Creix el mural de calç i de coets amb claretat i explosions de mar per un amor que sents endur plegats. Secret amor, estendard lluminós, barres de sang sobre un blanc intocable. Aquest amor salvatge d'un país que havent creuat, estimant-nos moltíssim, des d'Alacant a Castelló, amb els ulls plens d'una llum, una gota de llum. Dic el teu nom, Isabel, i canten els canyars, i pels carrers diversos de València passen amants que es besen a la boca, amb molt d'amor presos per la cintura, tarantats d'una olor de gesmils. Dic el teu nom, i en casta reverència el posaren un pitxer amb àuia. Dic Isabel, i segueix el camí. Thank you.